Divendres es va celebrar al Parc del Cargol del barri de la Llibra una iniciativa que sota el títol Infants a la Fresca va comptar amb diverses activitats infantils destinades a un públic familiar. L'objectiu, la cohesió de barris, un projecte de les regidories de Cultura i Participació Ciutadana. Aquesta iniciativa neix de Cultura i Participació i pensàvem de quina manera poder cohesionar els diferents barris, els 22 barris que tenim a Vallirana, i se'ns va ocórrer que un punt de trobada podria ser un parc on les famílies, els pares i els nens poguessin gaudir d'un entorn natural i poguessin venir de diferents llocs. I aquest ha sigut el primer experiment on estem supercontents, no, Juanma? De l'èxit que ha tingut. Ha vingut gent des de Mas de les Fonts, de Pla del Pèlag, de Pinatella, de molts barris, a veure un contacontes, a ballar amb aquest animador que tenim aquí. I encara gaudirem molt durant tota la tarda, ja que encara ens queda la full track, el sopar i que la gent segueixi coneixent aquest raconet bonic de Vallirana que es diu el Parc del Cargol i que està a la Llibra Casanova. Patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu amb patufet. Vinga, tots i totes, amb les mans! L'acte va ser un èxit i més de 200 persones van poder gaudir a la fresca de contes tradicionals infantils, un espectacle de música i màgia i food truck. Si tens fred, posa la capa. Si tens fred, posa la capa i el barret. L'èxit que ha tingut ha sigut increïble per tornar a repetir-ho, com deia l'Eli també, i la veritat, ara anirem part per part o barri per barri per cohesionar i la veritat, fer activitat aquesta pel nen que estan supercontents, els pares també, i a més aquí a la fresca s'està a la mar de bé. Oh, you and I feel so right, Mediterranean, where we want to stay. You and I always together, dancing night and day. It's summertime again, it feels so great. You and I always together, dancing night and day and night and day and again. The things I do when I'm close to you, it just feels so good, it's just so much fun lying under the sun. And I ask myself, how can I have a brighter day?